Bon dia, avui és 8 de juny. Benvinguts a Telediari Alna. Us donem pas a Ainhoa Lara, que està en el lloc dels fets. Hola, gràcies Helena. Estem en directe a les portes de l'Institut del Calamont. Fa unes hores un seqüestrador ha entrat per emportar-se a un nen. Desgraciadament ha matat a 6 persones i ha ferit a 5, que es troben a l'hospital. El seqüestrador ha sigut arrestat per la policia gràcies a que un professor la va trucar. Tornem amb Helena, que es troba a la central. Ara, una altra vegada, tenim una altra notícia de l'Institut del Calamont, que us donem pas a Ainhoa Lara, que ens explicarà tot el que ha passat. Gràcies. Doncs, com sabeu, ara mateix fa molta calor i aquí al Calamont un nen s'ha desmaiat per aquesta raó. S'ho han emportat a l'hospital i ara està bé, però s'han dut un ensurt.